Ara l'ascens a la segona divisió, el retorn a segona a l'estadi d'Ipurua. Els arlequinats van aconseguir ahir un marcador per a l'optimisme, perquè un 0-0 fa que qualsevol empat amb gols a Eibar doni l'ascens a segona a l'equip de Lluís Carreras. Un altre Lluís, en aquest cas Cervelló, a punt per fer un ampli resum d'aquest partit. Feia molt temps que la gent de Sabadell no veia la nova Creu Alta amb aquest aspecte. Ple gairebé absolut amb més de 15.000 seguidors a la graderia. Un estadi que la temporada que ve podria veure futbol de segona divisió. La gent ha estat tremenda, els jugadors ho explicaven abans al vestuari, abans de començar a l'escalfar, al sortir, ostres, ojalà poguéssim jugar sempre així. Penso que ha sigut el partit ideal, llàstima que no hem pogut aconseguir gols. No hi va haver gols perquè l'Eibar va jugar al 0-0 i això que va donar un parell d'ensurts dels grossos. El Tuna, màxim golejador dels bascos, va estar a punt de marcar quan només s'havien jugat 12 segons de partit. I en una doble ocasió, Lago Júnior la va enviar al pal, abans que Bermudo, des de la mateixa línia de gol, salvés un autèntic embolic de l'equip ballesà dins de l'àrea petita. Això va passar en uns 20 primers minuts de nervis locals. A partir d'aquí, la resposta del Sabadell, jugada d'Isaac Cuenca i rematada de Marc Fernández, que no entra perquè el porter Irureta la treu amb els peus. La nova Creu Alta ja cantava el gol. Això, cantar gols, és el que tampoc va passar a la segona part, en què tots els atacs van ser de l'equip català. Hiroshi va enviar fora per ben poc. L'eliminatòria es decidirà a Eibar per dos factors. Primer, perquè juguem el segon partit allà, i perquè segons quin hagués sigut el resultat aquí, és molt difícil anar amb un resultat sobrat tant per contra com a favor, com per dir no, el primer partit ja ho hem fet tot. A més, quan la pilota sí que va entrar, l'àrbitre va anul·lar la jugada per un fora de joc molt discutible de Marc Fernández. Els assistents van castigar una vegada i una altra els intents arlequinats. Les banderes es van aixecar 8 vegades, no totes de manera justificada. Un dels protagonistes d'aquest partit d'anada, i també segur que el de tornada a Ipurua, és Juvenal. Juvenal, bona nit. Hola, bona nit. No hi ha hagut sort amb el gol, però aquest 0-0 us dona totes les opcions encara en el partit de tornada a Ipurua. Sí, a veure, teníem molt clar des d'un principi que l'eliminatòria es resoldria a partit de tornada, no? La veritat és que ha sigut un partit tal com esperàvem. Ells apel·lant al joc directe, pilotades llargues, intentant buscar el seu delanter i esperant algun fallo nostre, no? Però la resta del partit ha sigut un monòleg nostre, no? Hem sigut els únics que ha intentat proposar joc, ha intentat tocar, intentar arribar per bandes, intentar arribar a l'àrea i bueno, ens ha faltat aquest pèl de sort que és necessari, no?, en aquest tipus de partits. Ara fer servir l'experiència de fa 2 anys a Irún. Sí. A veure, són partits totalment diferents, són situacions diferents, però està clar que allà haurem de fer un gran esforç, haurem de fer un bon partit i sobretot tenir la serietat defensiva que hem tingut avui i després, ja et dic, intentar aprofitar les ocasions que se'ns plantegin, no? L'afició avui un 10. Sí, la veritat és que l'afició de 10, perquè sabien el que ens estàvem jugant avui, sabíem ells que és una oportunitat d'or que tenim i ens han estat fent costat i ja et dic, no? Ja esperem que els que puguin viatjar que viatgin i ja està, intentar sobretot fer un gran esforç allà per dedicar la victòria, que tots sabem el que suposaria per nosaltres. Gràcies i molta sort. Vinga. Les paraules de Juvenal que reflecteixen el que pensen els milers de seguidors i aficionats del Centre d'Esports Sabadell. L'ascens és molt a prop.